vespre, senyores i senyors espectadors. Aquest és el programa Sal i Llum. Si hi ha qualque omissió que no ens hem perdonat mai, donat la importància que donem a la música en aquest programa, és que en tots aquests 4 anys i mig, quasi, que duim de programació, no hàgim entrevistat mai a una personalitat de la música de Manacor. I estem parlant d'un pianista que ha tingut una projecció internacional. Jo, baix el meu punt de vista, crec que és l'intèrprete més important que hi ha a Balears en aquest moment en el piano. Tal volta ell no estigui d'acord, perquè ell és una persona que, a més de ser un gran professional, és una persona modesta, humil i propera. Com vostès poden suposar, estem parlant d'Andreu Riera. Andreu, bon vespre, com estàs? Molt bé, gràcies. Bon vespre a tots. Estàs d'acord que ets el millor pianista que hi ha a Balears actualment? Bueno, com tu has insinuat, vull dir, considero i agraïm molt, diguéssim, el prestigi que tenc i el reconeixement que tenc de tots els públics d'aquí. I, evidentment, no negaré que som un dels pianistes o músics que més actius i que més ha sortit i més concerts ha fet fora. Però, clar, dir que som el millor, no ho sé, altres pianistes, però, bueno, sí que puc dir que realment som un dels més destacats, sí. Destacats. Tu creus que n'hi ha d'altres de la importància del teu nivell a dins Mallorca que poguessis anomenar? Bueno, hi ha altres pianistes que estan tocant. Hi ha un altre pianista, no de Mallorca, però vull dir de Menorca, és en Ramon Coll, que també ha fet molta concerts a fora i una gran trajectòria també. Bueno, nosaltres te volem entrevistar, però també volem que toquis. I volem que aquest programa d'avui tingui un caràcter didàctic. Hem de transmetre als nostres espectadors que dins la música clàssica hi ha distints estils, distintes interpretacions, distintes maneres de veure la música. Per això és que te volem sometre una miqueta d'examen. Està molt bé. Bueno, el principi del piano se pot considerar que és en el final de l'estil barroc. Estil barroc, Bach, Händel, Buxtehude, etc. Tu mos pots dir quines són les característiques de l'estil barroc? Sí, bueno, evidentment, com tu has dit, estem del barroc, no hi havia pianos encara, va ser clavecí. Evidentment, aleshores, la música barroca és una música, bàsicament, que té dues característiques, el ritme i la polifonia, i el contrapunt. I bàsicament és això, vull dir que llavors no hi ha frases líriques, no hi ha aquest tipus de cantabile com hi ha en el romanticisme, inclús en el classicisme que s'intueix, però sí que és una música sempre polifònica i contrapuntística i sempre té com un perpetuum mobile. Què mos toques, idò de barroc, avui? Tocaré un preludi de Bach, el número 15 en sol major del llibre segon. Endavant, Andreu. Molt bé, Andreu, aquest barroc, sona molt bé. Gràcies. Anem a seguir en la teva biografia, la teva vocació musical. Com neix? Hi ha antecedents de família? De fet, sí, crec que mon pare va comentar fa poc que tenia un tio seu de mon pare que era guitarrista, que curiosament també li deien Andreu,
però jo no el vaig conèixer mai, evidentment, no. Però s'unir, o sigui, germans i això no n'he tingut mai. Antecedent. L'únic que va ser quan vaig anar a estudiar a Lluc, a l'escolania, que vaig començar amb la música. Tal volta, si hagués quedat aquí a Manacor, no hagués fet res amb la música, perquè no tenia cap ni interès, ni antecedents, ni amics propers que fossin músics. Va ser tenint 10 anys que uns amics de la meva germana li parlaven molt bé de Lluc, perquè el seu germà hi estava, m'han dur allà a l'escolania, a estudiar EGB, i vaig començar a entrar en el coro, i vaig començar a aficionar al piano, i va ser una passió que va... Sí, a partir del moment en què entres al conservatori, els professors varen detectar tot d'una que tu tenies condicions musicals, o no? Sí, de fet va ser, tot d'una ho van conèixer, inclús el mestre de música de l'escolania de Lluc, el pare Jaume Palau, que ja va morir fa un parell d'anys, era molt bon músic, feia molt d'arranjaments per músiques tradicionals, tot d'una que em va veure sentir tocar un poc el piano un dia, mig en broma, mig en sèrio, tot d'una em va veure un talent i m'ha dit que realment me poden en sèrio en el piano. Te van dir, tu sí que vales. Sí, tu sí que vales. A més que era una obsessió, o sigui, no anava en el recreu, no anava a jugar a futbol, m'anava directe en el piano, estaves hores i hores tocant. Era una passió. Una passió. No passava gent de mena, no? No, gens ni mica. Bueno, anem a seguir en l'examen. Després del barroc ve el clàssic. Beethoven, Mozart, Schubert, etc., Haydn. En què consisteix aquest estil? En què se distingeix, per exemple, del barroc o del romàntic? Diguéssim, el classicisme, el clàssic, ve directament des del barroc, des de Bach, des de Vivaldi, des de Corelli, i el que fa crea els antecedents. El classicisme dins la música culta és fonamental, perquè és un gran pilar, una gran columna, perquè la forma sonata que neix en el classicisme és fonamental per tota la història de la música. Sinfonies, inclús del segle XXI, tenen aquesta forma sonata típica del classicisme, que és un allegro, un temps lent i un allegro final. I el clàssic, diguéssim, els autors com Beethoven, per exemple, va ser quan el piano va començar a sorgir el piano, aleshores ja varen poder recrear-se, donant-li una certa molta més flexibilitat i molta més riquesa tímbrica i melòdica. Què mos tocaràs? Tocaré el segon moviment de la patètica de Beethoven. Molt bé, endavant.
Andreu, jo no sé si he de dir que això és romàntic o és clàssic, perquè això és rosa, és romanticisme. N'hi ha autors que diuen que en el final Beethoven és romàntic. Tu ho admets? Jo crec que Beethoven és músic que, bueno, s'ha dit que és música entre cavall, que obre les portes del romanticisme, s'ha vist molt romàntica. Jo crec que és el primer músic romàntic de contingut en so format o clàssic. Emplea, se vesteix de clàssic però romàntic. És un gran romàntic, Beethoven. Necessàriament, quan parlem de música, hem de parlar també del suport econòmic, perquè recordo que ma mare me deia quan jo volia estudiar música, diu, te mouriràs de fam. Antigament els músics ho passaven malament. Tu vas tenir suport econòmic? Sí, jo vaig tenir la sort al principi de jove, d'adolescent, clar, no saben encara quin nivell tens, aleshores vaig tenir la sort que els meus pares m'han tot d'una apoyar, ajudar, i els primers, quan vaig haver d'anar a estudiar a Madrid, que aquí no podia fer la carrera superior, vaig haver d'anar a sortir de Mallorca, els meus anys de Madrid, els primers 2 anys, m'ajudava mon pare i ma mare. Llavors, l'ajuda econòmica va ser, diguéssim, per meu propi o sort o talent musical, perquè vaig començar a fer concursos i vaig guanyar molt de concursos i beques, que això m'ha de mantenir tota la vida. Tots els meus anys estudiant, de l'any 88-89 a l'any 94, els concursos que vaig guanyar, beques que m'han donat al Ministeri de Cultura, seguir el House School de Londres, realment he tingut sort, o també m'he guanyat moltes hores que he dedicat i el meu talent m'ha donat els fruits també. Acabes la carrera del conservatori, nosaltres en vàrem començar 200 i només en vàrem acabar 7 o 8. Tu quants en vareu començar vosaltres? En varen començar molts i també en varen acabar molt poc, crec. Em vaig conèixer molts que estudiaven piano amb jo i ara potser 2 o 3, també. Te'n vas a fora. A on te'n vas, després d'haver acabat el conservatori? Vaig aquí a Palma, que només feia grau mitjà, vaig anar a Madrid, vaig estar 3 anys a Madrid estudiant música de cambra i piano, vaig fer la carrera de piano i la de cambra, i després vaig anar una temporada vaig anar a Nova York, a la Manhattan School, amb un professor que va venir a fer un concurs, va venir de jurat un concurs que vaig guanyar, un dels concursos més importants era l'Infanta Cristina, i li vaig agradar tant que m'escrivia i me deia que he d'anar a estudiar amb ell a Nova York. Vaig estar 2 mesos, però no m'ha acabat d'integrar bé a la ciutat, i vaig tornar a Europa i vaig anar a Viena. Vaig estar 1 any i mig a la Hochschule de Viena, després que, a través d'uns contactes, uns amics meus músics que estaven a Londres, me van animar d'anar a estudiar a Londres, i vaig estar 2 anys a seguir el Hall School, i ja m'haig quedat després visquent a Londres perquè vaig tenir molt de concerts i molta feina. A Londres vas estar molt d'anys? Sí, quasi 14 anys. 14 anys. Deus saber anglès, igual que espanyol. Sí. Bueno, anem a una altra prova. Romàntic. Romàntic. El piano diuen que és un instrument romàntic per antonomàsia, no? Sí. Quines són les característiques del romanticisme? Bueno, el romanticisme, a nivell pianístic, hi ha dos grans mestres que són en Chopin, sobretot en Chopin, en Liszt, també a Schumann, Brahms, evidentment, però, per exemple, l'intèrpret i el compositor que més, jo crec que ha fet cantar el piano i el més suc romàntic és Chopin, no? Què mos t'agrada de Chopin? Un vals de Chopin. Un vals? Un vals. Estupendo. Endavant.
Chopin és únic. Sabem que has tingut molts i molts bons premis. Quins són els que tu recordes com a premis més importants de la teva carrera? Jo crec que bàsicament els més importants, des del meu punt de vista personal i també per la seva transcendència internacional, són tres. Un que va ser el Premi Barenreiter de l'any 91 del concurs internacional Mozart de Salzburgo, un concurs internacional on hi havia pianistes de tot el món, no? De Rússia, de Japó, dels Estats Units, i vaig guanyar el Premi Especial Mozart. Llavors vaig guanyar un concurs molt important que era el concurs Frederic Montpou de Barcelona, l'any 93, on el jurat era en Alicia de la Rocha i en Xavier Montsalvatge. I l'altre més important és el Dormes, a l'Infanta Cristina, que va ser molt conegut aquest premi, i és internacional Jacinto Guerrero de Madrid. Són els més importants. Bueno, ara vull que t'abanyes un poc, perquè sempre que demanem noms sempre hi ha una certa reticència. Quins consideres tu que són els millors músics de Manacor en tota la història? Antics i vius. De Manacor, no? De Manacor. Així de pregunta, bueno. No, hi ha hagut músics molt importants, jo crec sobretot el famós tenor, Tomeu Massanet, no? Va tenir una trajectòria fantàstica en aquells... Jo crec que antes d'ell cap músic de Manacor havia tingut una projecció internacional tan grossa com ell. Ell va actuar per Amèrica, per Rússia, a Moscou, a Leningrado. I bueno, tenim nostres músics actuals molt bons, molt de com Antoni Pereira Fons, no? Mateix. I jo mateix estic fent molta feina, no? I no sé, també hi ha músics importants que s'han creat a nivell més local, més de Mallorca, no sé, com hi havia en Pere Ros, en Bernat Nadal, en Rafael Nadal, vull dir, no sé, hi ha hagut molt de músics, evidentment, sí. Músics a nivell local, precisament d'això te volia fer la pròxima prova. Música nacionalista, què entens tu per música nacionalista? Música nacionalista és aquell tipus de música o d'obra artística que el creador, el músic, el compositor, a part de vol, diguéssim, donar-li un caire i treure el suc i l'essència d'aquell país seu. És una música culta, però que veu molt de la font folclòrica del seu país. És una forma d'exaltació, d'exaltar la seva pròpia cultura, d'emplear la música clàssica o la música en general per poder donar-li ingredients seus propis. De la música nacionalista espanyola, Albéniz, Falla, Granados, Turín, etc. Mos tocaràs qualque cosa? Evidentment, que sí. Què tens? De Manuel de Falla. De Falla? Una obra molt coneguda que és la dansa ritual del foc de Samuel Brujo. Ui, això és música de la bona. Sí.
Andreu, això és música de la nostra. Sí. Comences una vida de concertista. Comences a donar concerts per aquí i per allà. Quins són els països que tu recordes que t'han acollit millor? Sí, jo vaig començar ben prest, vaig tenir la sort de començar molt prest fent ja concerts, inclús a la meva època d'estudiant, jo vaig començar a fer records estudiant el virtuosisme a Madrid, quan feia nova, que tenia 21 anys. Vaig haver d'anar a tocar les noches d'en Falla, precisament a Finlàndia, un concert que havia de fer la meva professora, que no va poder fer i me va enviar jo. I realment sí que he tocat per Estats Units, per Canadà, per Austràlia, però jo recordo realment el públic que realment he notat que ha vibrat més, crec que és d'Àustria. Jo vaig tocar en el Festival de Salzburgo allà i realment hi ha un entusiasme únic allà. És un país que la música la tenen dins la sang. Has tocat pràcticament per tots els 5 continents? Bueno, tots no. He tocat tot Europa, he tocat als Estats Units, he tocat a Austràlia, me falta Sud-amèrica i me falta, també he tocat a Israel, me falta Sud-amèrica i me falta Orient. Una curiositat que tinc. Has quedat qualque vegada en blanc de dir, ara no me'n record, a qualque moment que hagis dit hem de tornar a començar perquè me falla la memòria? A un concert no. A un concert sempre he tingut aquesta cosa de no m'he quedat mai en blanc. Jo recordo qualque moment, sí, de la meva època d'estudiant fent concursos, un concurs a València, el concurs d'Alonso Valls, que a la segona prova, que era la semifinal, vaig quedar en blanc d'una mà, però la mà esquerra, tocant un sonat de Beethoven, i vaig estar 3-4 compassos tocant la mà dreta només, però així tot, quan jo vaig tocar molt bé l'altre, vaig passar a la final i vaig guanyar el concurs encara. I els professors se'n van donar compte, els tribunals se'n van donar compte? Evidentment, sí, se'n van donar compte, sí. Bueno, un altre estil de música és la música impressionista. Bàsicament són els francesos, Debussy, Ravel, Fauré, Poulenc, sí, evidentment, Satie. Com se distingeix aquest estil de música? La música impressionista ve pràcticament després del post-romanticisme, no? Clar, i el músic, l'intèrpret ja s'ha recreat en les passions internes i aleshores ja el que vol l'artista és mirar un poc, més un poc cap a de fora. No que sigui més superficial, però sí ja miren més els colors, les atmosferes, i ja s'inspira molt en la pintura, en els colors. És més important per un músic impressionista veure una posta de sol, imaginar-se un quadre, crear una sensació. Són sensacions, colors. I en piano tenim dos grans exemples, que és Debussy i Ravel. Tocarem una cosa d'en Debussy. Tocaré Esclar de Lluna. Esclar de Lluna, sí, és una música bastant popular. Sí, sí.
Te puc dir una cosa ara que no m'ho sent ningú? Me fas una enveja terrible. No, hombre, per què? Sí, perquè jo som músic, he estudiat molt de música i m'he quedat en la tercera divisió, saps? I tu ets de la primera. No, hombre, sempre hem de recuperar. Sí. Que plau. I do, està Això és plorant, aigua, això és aigua. No gravam ara, no? Bueno, una pregunta un poc incòmoda, no? I davant les preguntes incòmodes hi ha respostes intel·ligents. Has guanyat 2 vegades sense música? Sí, he guanyat 2 vegades, clar que sí, evidentment. No he guanyat tant 2 vegades com un futbolista, i he guanyat més 2 vegades que futbolista, que jugava molt bé a futbol. Sí. Ma mare encara m'ha dit a vegades, estic molt content de tu en el piano, però futbolista també eres molt bo i he guanyat més 2 vegades. No, però vull dir que no ho puc queixar perquè és una cosa que per ja no és una feina, és una passió, me dona per viure i és una carrera que té molt d'anys, molt més anys que un deportista. Tu te contracten directament o tens un representant? No, directament. Vaig tenir un representant fa anys a Barcelona i vaig donar compte que no feia falta, perquè llavors un concert amb l'altre i ja directament és més fàcil, perquè sempre havien d'estar pendent de jo també, i vaig decidir directament fer el representant. Tu tens una tarifa única o cobres segons l'aforo o segons el públic? No és tarifa única, no. En músic jo tenc, per exemple, un caché per el que és tocar un recital, i depèn del lloc, depèn si, per exemple, si és un recital dins un festival, si és dins un cicle de concerts, si és en un teatre, si és en un auditori, si és a una sala de cultura d'un ajuntament, tenc un preu per tocar de solista amb una orquestra, tenc un preu per tocar un concert de cambra, evidentment, són diferents preus. Són diferents preus, sí. Bueno, no te demanaré el que cobres, perquè no. Sexta prova, i anem acabant, ja. La música contemporània. Jo crec que això és un sac, un calaix de sastre que hi podem ficar moltes de coses. La música contemporània té distintes modalitats, hi pot haver música serial, música dodecafònica, Stockhausen, hi pot haver música de pel·lícules, hi pot haver música experimental. Què m'ho tocaràs tu de música actual, de música del segle XX? Sí, jo sí que havia pensat potser tocar coses com has dit tu, podria tocar... De la Bartók? No, Boulez. Bartók ja és un clàssic, o sigui, música de Stravinsky i Bartók ja són del segle XX i segle XX són considerats clàssics. Hi ha música actual contemporània, hi ha un Ligeti que és més contemporani també, però clar que sempre se toca, aquesta música, la millor tota l'Alta Mallorca no se toca molt, hi ha la Fundació ACA que fan coses amb Antoni Quimari, però a vegades dins del món nostre de la música culta un poc se menysprea i se deixa d'una part el que és la música per pel·lícules, que és la música un poc, diguéssim, de caire més comercial, però hi ha molt bona música a dins les bandes sonores. Hi ha John Williams, Morricone, hi ha grans compositors que és una pena que no se toquin. Jo som partidari de donar-los a conèixer a recitals de clàssic, per lo que he volgut triar una peça de Morricone per piano. I què se titula? És la música i la banda sonora de Cinema Paradiso. Cinema Paradiso. Endavant, Andreu. Gràcies.
Això sona a pel·lícula. Sí, evidentment, sí. Bueno, jo vaig quedar molt sorprès quan mos pensaven que abandonaves la teva trajectòria fulminant o fulgurant de concertista per venir al conservatori de professor. Això no és baixar un escaló? Pot parèixer això, però evidentment crec que no. I a més, si la gent ho pensa, és una forma d'estar en actiu musicalment, perquè jo me suposo són 15 hores de feina a la setmana, que si tenc concerts a Barcelona, a Londres, puc deixar i recuperar. És a dir, és una forma d'inclús... Som un músic que, evidentment, mai m'havia atret la docència, perquè m'he dedicat sempre a ser concertista, a fer concerts, però en un moment determinat vaig dir, però per què no intentar ajudar, poder fer un gra d'arena a que aquí a Mallorca els joves, els músics tinguin més nivell d'ensenyament i és una forma, jo va ser que m'han telefonat fa 4 anys de director al conservatori i m'han dit, per què no vens, aquí estaria molt bé i va ser una cosa que dic, per què no ajudar un poc també a la nostra terra, no? Ajudar, donar un poc la sort que he tingut d'estar per aquí i per allà aprenent de grans mestres, també ajudar en els joves també, que pugin per És compatible l'ensenyança en la vida de concertista? Sí, de fet hi ha molta gent, molt grans músics que compaginen, des del Barenboim mateix. I és el músic, diguéssim, per excel·lència que té més activitat professional de tots. I ell dona cursets i masterclasses i treballa aquí i allà. Què tal el conservatori de Palma? Hi ha qualque persona, qualque alumne que destaqui? Com ho veu? El Conservatori Superior de Palma és un centre relativament jove, estem parlant que superior, com a superior des de l'any 2000-2001, estem parlant de 6-7 anys. I sí, i tinc que reconèixer que hi ha un grupet d'alumnes que destaquen, potser un 15% o un 20% que realment tenen molt de talent. I cada any aquest percentatge va augmentant. Bueno, anem a escoltar un poc més de música perquè ja ens acostem al final. Hem parlat de músics mallorquins, de músics manacorins. Mos has de tocar qualque cosa de músics mallorquins també, que també en tenim de bones. Sí, evidentment. Què mos has preparat, música mallorquina? Tocaré un poc que ja fa un poc la cova deixada d'en Debussy. Jo faré música d'un compositor de Palma que va anar a estudiar a París i va veure molt de la font impressionista francesa i que llavors va acabar els seus dies, va morir a Alacant. I és en Jaume Masporcel. Tocaré un número de Meteors. Jaume Masporcel, Meteors. Curtet i bo. Andreu, mos hem de despedir. Què tens en projecte, ara que pugui ser interessant, en quant a ensenyança i en quant a concerts? Sí, bueno, l'ensenyança, continuant la meva feina que començarem dilluns que ve, el nou curs acadèmic, però bueno, això és diguéssim que sempre és un repte continu i sempre igual, però canviant cada dia perquè són nous alumnes, però a nivell artístic, a nivell de concerts, sí que tinc coses molt interessants. Per exemple, estic treballant ara per tinc que trobar solistes la temporada que ve en l'Orquestra de Barcelona, Simfònica de Catalunya, i tinc un concert el mes d'abril a Nova York,
un recital a la University of New York City, que diguéssim que és una cosa que estic treballant molt, preparant-me per I aquest els concert. desplaçaments el vos paguen o vos els pagàveu? No, mos paguen, Mos paguen, evidentment, tot, sí. Bueno, a tots els exàmens diuen que hi ha una peça de lliure elecció, ara te toca a tu, toca-mos aquesta darrera peça de lliure elecció, que mos tocaràs. Tocaré un pot d'extracte. És una obra que no és per piano tot sol, però quan la vaig tocar dissabte passat, i també contrasta un poc, i ara que això d'anar a Nova York, tocaré un pot de la Rhapsody in Blue de Gershwin, el moment de piano tot sol. Molt bé, Andreu, jo te deixaré en la Rhapsòdia de Gershwin i t'agraeix sincerament que hagis vengut en el nostre programa a donar-nos aquesta classe de música perquè has tocat tot un ventall d'estils que jo sé cert que han estat del gust dels nostres espectadors. Gràcies i te deix en la Rhapsòdia in Blue d'en Gershwin. I a vostès espectadors, moltíssimes gràcies per l'atenció que heu prestada i la setmana que ve tornem a estar aquí en el programa Sal i Llum. Bona nit. Frases líriques, no? Aquest tipus de cantabile com hi ha en el romanticisme, inclús en el classicisme que s'intueix, però sí que és una música sempre polifònica i contrapuntística i sempre té com un perpetuum mobile. Què mos toques, idò de barroc, avui? Tocaré un preludi de Bach, el número 15 en sol major del llibre segon. Endavant, Andreu.
Molt bé, Andreu, aquest barroc, sona molt bé. Gràcies. Anem a seguir en la teva biografia, la teva vocació musical. Com neix? Hi ha antecedents de família? De fet, sí, crec que mon pare va comentar fa poc que tenia un tio seu de mon pare que era guitarrista, que curiosament també li deien Andreu, però jo no el vaig conèixer mai, evidentment, no. Sí. Però s'unir, o sigui, germans i això no n'he tingut mai. Antecedent. L'únic que va ser quan vaig anar a estudiar a Lluc, a l'escolania, que vaig començar amb la música. Tal volta, si hagués quedat aquí a Manacor, no hagués fet res en la música, perquè no tenia cap ni interès, ni antecedents, ni amics propers que fossin músics. Va ser tenint 10 anys que uns amics de la meva germana li parlaven molt bé de Lluc, perquè el seu germà hi estava, m'han dur allà a l'escolania, a estudiar EGB, i vaig començar a entrar en el coro, i vaig començar. Bon vespre, senyores i senyors espectadors. Aquest és el programa Sal i Llum. Si hi ha qualque omissió que no ens hem perdonat mai, donat la importància que donem a la música en aquest programa, és que en tots aquests 4 anys i mig, quasi, que duim de programació, no hàgim entrevistat mai a una personalitat de la música de Manacor. I estem parlant d'un pianista que ha tingut una projecció internacional. Jo, baix el meu punt de vista, crec que és l'intèrprete més important que hi ha a Balears en aquest moment en el piano. Tal volta ell no estigui d'acord, perquè ell és una persona que, a més de ser un gran professional, és una persona modesta, humil i propera. Com vostès poden suposar, estem parlant d'Andreu Riera. Andreu, bon vespre, com estàs? Molt bé, gràcies. Bon vespre a tots. Estàs d'acord que ets el millor pianista que hi ha a Balears actualment? Bueno, com tu has insinuat, vull dir, considero i agraïm molt, diguéssim, el prestigi que tenc i el reconeixement que tenc de tots els públics d'aquí, i evidentment no negaré que som un dels pianistes o músics que més actius i que més ha sortit i més concerts ha fet fora. Però clar, dir que som el millor, no sé, altres pianistes, però bueno, sí que puc dir que realment som un dels més destacats, sí. Destacats. Tu creus que n'hi ha d'altres de la importància del teu nivell a dins Mallorca que poguessis anomenar? Bueno, hi ha altres pianistes que estan tocant. Per exemple, hi ha un altre pianista, no de Mallorca, però vull dir de Menorca, és en Ramon Coll, que també ha fet molta concerts a fora i una gran trajectòria també. No? Bueno, nosaltres te volem entrevistar, però també volem que toquis. I volem que aquest programa d'avui tingui un caràcter didàctic. Hem de transmetre als nostres espectadors que dins la música clàssica hi ha distints estils, distintes interpretacions, distintes maneres de veure la música. Per això és que te volem sometre una miqueta d'examen. Està molt bé. Bueno, el principi del piano se pot considerar que és en el final de l'estil barroc. Estil barroc, Bach, Händel, Buxtehude, etc. Tu mos pots dir quines són les característiques de l'estil barroc? Sí, bueno, evidentment, com tu has dit, el temps del barroc no hi havia pianos encara, va ser disc clavecí. Evidentment, aleshores la música barroca és una música, bàsicament, que té dues característiques, el ritme i la polifonia, i el contrapunt.
i bàsicament és això, vull dir que llavors no hi ha